y he de decir que había algún problema de fondo, que el problema de fondo no estaba, permítame la matización, solamente en la cuantificación. El problema de fondo estaba en cómo se hacía la transferencia, si el material móvil y personal pasaba a depender de la Generalitat tal y como hemos establecido, o si seguía dependiendo del Renfe Operadora. Por lo tanto, ha habido un salto muy importante después del diálogo sobre las condiciones en las que se va a efectuar la transferencia. Vull tornar a remarcar la extraordinària importància d'aquest acord, perquè demostra que amb esforços, amb dificultats, amb temps, però també amb voluntat política d'ambdues parts, quan es vol, es pot. I crec que en aquest cas ens hem de felicitar per l'assoliment d'aquest important acord. Amb el mateix que hi ha a damunt de la taula, fa unes setmanes el president Montilla va dir que això no era acceptable. I avui el president Montilla comença a insinuar que s'avança bé, que tot això comença a sonar bé. Ens preguntem des de Convergència i Unió si tot això no serà res més que un anunci de cara a les eleccions europees del 7 de juny. Creo que las próximas semanas, en 15 días, podremos cerrar todas las instituciones, el Gobierno de España, a través del Ministerio de Fomento, el Gobierno de la Generalitat de Cataluña y el Ayuntamiento de Barcelona, cerraremos el acuerdo que permitirá empezar a construir próximamente el que será la gran estación intermodal de la Sagrera. Tenim el quan, correcte, tenim la voluntat política, sí, tenim la data, i ara falta el com a partir del mes de juliol, amb molts deures, com els deia, pel mig, i de seguiment de les inversions que calen i dels recursos que s'hi han de posar. Pel que jo els deia ahir, el traspàs de Rodalies i també de regionals no és un caprici, és una qüestió de bon govern.